nosaltres units a creure i a treballar. I com que això és veritat que ho fem, els delegats s'ho senten seu. I quan una persona se sent seu una activitat la que fem, i més quan és voluntària, que és que jo el valoro tant perquè els voluntaris es fa perquè és bo, no ningú paga, ningú fa res. I quan veus que tots aquests pobles que cada mes, no cada setmana, es fan esdeveniments perquè això sigui possible, perquè puguem tenir més treballadors i més gent, poder arribar a més gent, és perquè cada delegat o delegada sap que responem a la collita.